Estem aquí. Aquesta concentració inicialment va estar organitzada pels companys, pels amics i amigues d'Amnistia Internacional, amb la idea de poder, per dir-ho d'alguna manera, plantar cara a com s'està tractant, com s'està abordant des de les administracions, des dels partits polítics, tot el tema dels refugiats, entenent que refugiat és qualsevol persona que ha de marxar del seu país pels motius que siguin, siguin motius socials, siguin econòmics, siguin motius sexuals, siguin motius polítics. Qualsevol persona que ha de marxar del seu país es converteix, si volem, en un refugiat, no? Aleshores, aquest dilluns vam tenir una reunió, diferents entitats, que ara us llegirem una mica el resum d'aquesta reunió, juntament amb una mica de manifest. Els companys d'Amnistia Internacional també llegiran el seu manifest, però creiem tota la plataforma d'entitats, alguns grups municipals i també alguns sindicats que estaven presents en la reunió que vam fer el dilluns passat, el que volem és dir que no estem d'acord i que no es facin les coses en nom nostre tampoc, no? A vegades podem sentir comentaris d'alguns polítics i jo penso, però si això ho estan dient també en nom meu, jo no estic d'acord amb com s'estan fent totes aquestes polítiques per atendre de manera tan indigna els refugiats, val? Aleshores, si us sembla, passaré a llegir una mica el manifest i el resum d'aquesta reunió perquè tots i totes en puguem estar ben assabentades. Dir-vos també que aquest dilluns que ve fem una nova reunió a les 7 a l'Austec i el dimecres que ve en principi faríem una nova mobilització, una nova concentració, una nova acció de protesta. El fet d'estar aquí ja vol dir que no estem d'acord i que es faria a la plaça de l'Ajuntament. La idea és regularment poder trobar-nos i poder dir no estem d'acord amb el que està passant, no? Bueno, l'escrit diu així: fem realitat el dret d'asil i acolliment. Concentració dimecres 9 de setembre a les 7 a l'estàtua dels Despullats a Tarragona. Des de tot un seguit d'organitzacions socials fem una crida a la mobilització ciutadana per rebutjar la situació dramàtica de milers de persones al Mediterrani i a les fronteres orientals d'Europa, amb més de 30.000 persones mortes i milions de desplaçats, i per a fer realitat el dret d'asil i d'acolliment. Entenem que una persona refugiada és tota aquella que es veu obligada a marxar del seu país per raons bèl·liques, econòmiques, d'orientació sexual o per qualsevol altra vulneració dels drets que posin en perill la seva integritat. Entenem també que els estats europeus tenen part de la responsabilitat per la seva implicació en els conflictes armats del nord d'Àfrica i de l'Orient i per la manca d'una política de cooperació i desenvolupament. En una situació de crisi humanitària com l'actual, amb més motiu que mai, la vida i la dignitat ha d'anar per davant del càlcul polític i dels interessos econòmics. És per això que demanem, primer, una implicació real de les administracions locals i generals en les polítiques d'acolliment i en el suport a les organitzacions socials que la realitzen. Dos, que es destinin recursos a les polítiques d'asil i acollida en les diferents formes que es poden fer. Tercer, que des del municipi hi hagi una implicació i un compromís en la denúncia de les causes d'aquesta crisi humanitària i que es garanteixi una política municipal de cooperació. I cridem a la concentració del dimecres 9 a l'estàtua dels Despullats, que continuarà el dimecres següent a la plaça de la Font, dimecres que ve, i a continuar la denúncia del genocidi i en defensa dels drets humans. Convoquem aquesta concentració, Amnistia Internacional, Catalunya Sí que es Pot, Comissions Obreres, Comitès Òscar Romero, Coordinadora d'ONGs de Tarragona, Coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau, Cuculmeca, CUP, Entre Pobles, Esquerra, Republicana, EUIA, FAP, Finestra al Món, Hamada, IAC, Intermón, Moviment d'Esquerres, Podem, Procés Constituent, CETEM i UGT. Moltes gràcies. Bé, com ha dit la companya, aquesta concentració ja l'havia convocat prèviament Amnistia Internacional i tenien el seu manifest i la seva campanya organitzada, és això que ells explicaran, de les targetes aquestes vermelles. Em sembla que és donem la targeta vermella a Europa. Ara els donarem la paraula a ells perquè llegeixin també el seu manifest. Bien, buenas tardes a todos. Estamos aquí reunidos ante el drama que vive la Unión Europea. Yo creo que es un drama mundial, un drama humano. Esta tarjeta roja que hemos repartido a cada uno de ustedes, queremos que lo alcen, por favor.
Es una forma de decir desde Tarragona, desde este punto histórico de la ciudad, de decir a la Unión Europea, decir a la Unión Europea, a los líderes mundiales, a los líderes de la Unión Europea, la nefasta gestión que han hecho en el tema de los refugiados. Amnistía Internacional vuelve a decir, este drama no se ha iniciado en este verano, con las fotografías que hemos visto todos y todas. Este drama lleva ya más de 4 años con el conflicto, con ese desastre que vive Libia y varios países de esa zona. La Unión Europea no ha sabido responder. Por eso desde Tarragona va esta tarjeta roja, va esta tarjeta vermella para ellos, porque no han sabido gestionar este drama, esta situación que hoy clama al cielo. A continuación tenemos el manifiesto de Amnistía Internacional, Grupo Tarragona. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut. La crisi de refugiats actual no ha començat aquest estiu. Fa anys que s'està gestant. Amnistia Internacional porta molts anys denunciant aquesta situació dramàtica per als refugiats i demandants d'asil. La majoria de les persones que arriben a Europa fugen de les zones en conflicte. Les principals nacionalitats de les persones refugiades són Síria, Eritrea, Afganistan, Nigèria, Somàlia, Palestina, Pakistan, Etiòpia, Sudan i uns quants països. Tots ells, països amb greus crisis humanitàries i de seguretat per a les persones, per les accions de grups armats o per un conflicte obert. Europa té obligació moral, però sobretot jurídica i legal, de protegir les persones sol·licitants d'asil, perquè així ho estableixen els tractats internacionals. Els dirigents europeus han de millorar la protecció i estendre-la a un major nombre de persones, fer un millor repartiment de responsabilitats i demostrar solidaritat amb altres països i amb els més necessitats. Els obstacles que posa Europa per impedir l'entrada de persones en lloc de gestionar una crisi de refugiats global són una vergonya i estan tenint un cost molt elevat en vides humanes. Instem a l'Ajuntament de Tarragona a complir en la seva totalitat l'acord pres pel ple del dia 20 de març de 2015, en el que assumia pressionar organismes nacionals i internacionals per aconseguir millores substancials en la resolució d'aquesta crisi. Un punt important d'aquest acord compromet a l'Ajuntament de Tarragona a posar a disposició del Govern de l'Estat un nombre significatiu de places de reassentament, així com suficients recursos per a la implementació dels programes d'integració necessaris. Ja no ens calen més minuts de silenci dels líders locals i europeus. Ja n'hem tingut suficients. Ara toca exercir el lideratge. Si no actuem, serà un fracàs moral i de drets humans de proporcions tràgiques. I davant d'uns fets com els d'aquests dies, senzillament no podem callar. Targeta vermella per Europa. Ara el que havíem previst és si algú vol afegir alguna cosa més, crec que el fonamental s'ha dit, però si algú més té alguna aportació que fer, doncs té el micro aquí a disposició. Bé, com que tampoc és cap obligació, si no hi ha ningú, jo voldria recordar el que ja s'ha dit, dimecres que ve queden convocats tots altre cop a la plaça de la Font. El dilluns hi ha una reunió al sindicat USTEC on aquesta plataforma que ja s'han llegit els noms ens estan plantejant el tema de la moció a l'Ajuntament. Sembla ser que a l'Ajuntament hi ha la majoria necessària perquè l'adhesió a la xarxa de ciutats refugis sigui un fet, però com passa amb la majoria de les mocions,
si no hi ha un seguiment, si no hi ha una concreció de tot això, si no hi ha un calendari d'execució, això es queda allí arxivat i no serveix de res. Llavors, des d'aquest punt de vista, el mateix dilluns ja tenim previst començar a treballar el tema d'aquesta moció, que també amb la participació dels grups municipals que estan a l'Ajuntament i estan apoyant i estan també dins d'aquesta plataforma que s'estan reunint, doncs portarem endavant. Jo crec que són els dos elements que avui fa falta, la mobilització. Esperem que tothom fem l'esforç perquè el dimecres que ve siguem força gent i, per altra part, doncs això, vull dir, la moció aquesta, que si no és amb la mobilització tampoc servirà de gaire perquè es queda tot a l'estanteria i no és operatiu. Si no hi ha res més, moltes gràcies a tothom per haver assistit. Hola, bona tarda. Jo volia comentar si també hi haurà mobilitzacions pel tema de l'armament, no? que s'està creant des de la Unió Europea. Em sembla que Espanya ara també farà unes inversions de molts milions d'euros en ficar-se a l'alçada del tema armamentístic de França, Anglaterra, i clar, des del 2012 que no paren d'enviar armament, i vull dir que també som tots responsables de lo que està succeint, perquè és un polvorín aquella terra i estan utilitzant armes com drones i coses molt, molt espantoses, que és el que està produint aquestes migracions massives. Gràcies. Vosaltres estem tots d'acord potser en la rapidesa de muntar aquestes mobilitzacions, aquesta concreta, no encara hem aprofundit gaire perquè vam anar al concret, no hem aprofundit gaire, però el que està claríssim, com ha dit la companya, que les causes d'aquest allau migratori en el que ens estem trobant no la tenim la gent treballadora ni la tenim el poble, la tenen els grans poders, la tenen els grans països. No ens oblidem de que la venda d'armes, els països més poderosos són els que més armes venen, i evidentment tot això, sense vincular-ho a la denúncia de tots aquests fets, no serviria de res. Això és el fonamental. Bueno, muchísimas gracias de parte de Amnistía Internacional. Ahora tenemos un fotógrafo, una fotógrafa. Tenemos este hashtag que va a ser rodado por varias redes sociales. Si alguna persona se acerca y quiere salir con este cartelito, por favor se acerca hacia la estatua, que es, digamos, el símbolo más importante, o bueno, es el más, sí, el más importante, el más llamativo, reivindicativamente, de la ciudad. Así que si se pueden acercar también. Gracias. Si podemos levantar otra vez la tarjeta roja, por favor. Si levantamos todos. Tarjeta vermella, tarjeta vermella para la Unión Europea desde Tarragona. Gracias a todos y a todas.